Doncs tenim ja nosaltres al plató del Mestres 24 Jean-Yves Joanet i els prometem uns minuts. Vaja, si més no, jo estic xocat després d'haver llegit aquest llibre que ha editat Acantilado, uns minuts, no sé, que a mi em generen personalment molta expectació. Estic convençut que de la conversa amb Jean-Yves Joanet també n'ha de sortir un bon moment, no sé si televisiu, en tot cas de conversa. Per tant, li agraïm que avui sigui amb nosaltres. Comment ça va? Bonsoir. Bonsoir, monsieur. I el llibre és aquest, El uso de las ruïnes, retratos obsidionales, que ara veuen en pantalla. Ell és crític d'art, va cofundar la Revue Perpendiculaire, durant 10 anys va ser redactor en cap d'Art Press, i a banda d'aquest llibre que veuen, en té un altre d'anterior, Artistes sin obra, I would prefer not to. Aquest vespre ha participat, aquest és l'altre llibre, aquest vespre ha participat al Centre de Cultura Contemporània dins del Festival de Literatura Cosmòpolis, en un diàleg amb l'escriptor també Jean Echenot, amb qui, a banda de la llengua, del francès, té un seguit d'afinitats electives. Podríem dir que tots dos han transitat per una arqueologia de la desaparició per acabar ressuscitant homes, obres i vestigis. Agafem el fil de El uso de las ruïnes perquè és un llibre que, com diem, és sorprenent, és fascinant, té una certa màgia, podem dir, i li preguntem com va la febre, això, obsidional, que és ja d'entrada una paraula ben buscada. Com esteu de febre? Com se va, la fiebre? Està molt bé, moltes gràcies. És una paraula que és molt rara, fins i tot en francès. Jo no sé si en català existeix, però l'etimologia obsiderar, que produeix dos verbs, que és assetjar, com s'assetja una ciutat, és un terme militar, i també produeix un altre verb, que és obsessionar. Llavors, és un llibre que parla de diferents tipus d'obsessions, com estem assetjats per la guerra. Per exemple, la meva generació no n'ha conegut de guerres. És un llibre que parla d'escenes de ruïnes. El primer ministre francès justament deia que estem en guerra, no? De resultes d'aquest atemptat, encara estem parlant del de Londres, però hi va haver el de Bataclan, hi ha hagut el de Brussel·les, avui també hi ha hagut un dubte a Anvers. No sé si això és un escenari també de guerra, si en podem parlar en aquests termes, segons vostè. Sí, el llibre ha evolucionat. Això vol dir que el llibre a priori no es mou, són textos, però amb l'actualitat sí que canvia de sentit. És clar, el llibre, com l'havia escrit quan el vaig escriure, tenia un altre sentit que està totalment diferent del sentit que té avui. El fet que el primer ministre a França hagi dit hem entrat en una guerra. Això vol dir que havíem sortit en un moment donat de la guerra, però el principi és el que entenc del llibre. Jo no entenc tot el que hi ha al llibre, però el que entenc del meu llibre és que en cap moment, des del principi de la humanitat, nosaltres havíem sortit de la guerra. Això vol dir que en cap moment hem pogut tornar a entrar a la guerra, perquè no n'hem sortit. Podríem parlar i testimoniar sobre la guerra dient que a Barcelona, a París, a Berlín, a d'altres llocs, la guerra s'havia desplaçat. És menys propera i de manera episòdica s'apropa, depèn de les generacions, a vegades està molt lluny i d'altres s'apropa a les nostres portes, però és un fenomen, com els fenòmens climatològics, com si el clima fos la guerra. Llavors és absurd dir que hem entrat en una guerra perquè no hem sortit mai de la guerra. El llibre, com diem, pivota o vaja, es passeja, fa una reconstrucció geogràfica de diferents escenaris i de diferents moments històrics en què hi ha hagut una guerra, en què s'han destruït les ciutats i d'aquestes ruïnes fa el seu relat Jean-Yves Joanet. Quan es fa una ruïna s'ha de fer bé? Deia Victor Hugo.
Sí, sí, s'ha de fer bé. El que m'intriga avui en aquesta història, i torno a parlar de Palmira. Quan vaig escriure el llibre, jo vaig parlar de Palmira, la Palmira antiga, en una època en la que Daesh no hi existia, no havia començat a destruir-la. Per això aquest llibre és molt diferent avui, però la pregunta que em faig és la següent. Ha de veure amb el que podia haver passat a la Sagrada Família a Barcelona, que va ser destruïda durant la Guerra Civil. Té a veure també en una catedral d'una ciutat a l'est de França, que es diu Reims, que va ser destruïda pels alemanys en 1914. La història de la Sagrada Família, com la catedral de Reims, també com aquesta ciutat màrtir, sempre és la pregunta. Hem de deixar les runes per demostrar la barbàrie o hem de reconstruir-les idènticament de com estaven abans. La pregunta que es fa també a Espanya, la temptació és molt gran de destruir les traces arquitectòniques del feixisme, del franquisme com a Itàlia, del feixisme i el nazisme a Alemanya. Sempre volem destruir immobles, barris sencers, però no hi ha una manera de fer-ho. El que és important, és clar que és dramàtic que s'hagi destruït aquest patrimoni, però en el fons això no és tan greu. Accelerar les runes, el que és important és la vida, els éssers vius, que els edificis desapareixin, que les ciutats s'enfonsin. Jo havia tingut un somni, una reflexió després d'haver escrit aquest llibre. M'havia dit que nosaltres com a éssers humans podem suïcidar-nos, tenim una acció de suprimir-nos, però les ciutats no tenen aquest dret de suprimir-se. I si les ciutats tenen ganes de desaparèixer, nosaltres vivim en contacte amb aquestes ciutats, les contaminem i aquestes ciutats a vegades poden tenir ganes de desaparèixer. Això és molt menys greu que l'home desaparegui. Dèiem això de si les ruïnes, quan un fa una ruïna s'ha de fer bé, que deia Víctor Hugo, o en el llibre també se'n recorda que Hitler va ordenar que les construccions del Reich seguissin la llei de ruïnes, perquè havien de ser també, al moment de caure, estèticament atractives. Sí, absolutament. És una altra cosa que em sorprèn en aquest llibre. No, el llibre és seu, sincerament. Sí, és meu, ja ho sé. Però a vegades, per exemple, tenia ganes d'escriure una novel·la. Però en el fons hi ha moltíssimes poques coses que he inventat aquí. Sembla molt més un assaig. És clar que hi ha una invenció, hi ha coses que he arreglat d'alguna manera. He fet una mica de bricolatge o totalment inventat, però el 98% d'aquest llibre és un assaig sobre la història real i científica de les ruïnes, d'alguna manera. I ho dic perquè l'exemple que citeu és aquesta muntanya de ruïnes al voltant de Berlín. És una muntanya de ruïnes, és el seu nom, fins i tot els berlinesos no la coneixen. És una muntanya artificial que va ser construïda amb les runes de la ciutat destruïda al 44 i 45, i el que hi ha en aquesta muntanya és una acadèmia militar que va ser construïda durant el Tercer Reich, i és un tipus de tomba, d'alguna manera, en la que s'amaga el nazisme amb una muntanya. I torno a la història de la Sagrada Família, la catedral de Reims. Quin és l'ús polític que fem de les ruïnes? És una pregunta molt oberta. Aquesta muntanya de ruïnes, per exemple, a Berlín, era un trofeu, com es feia a l'antiguitat als camps de batalla, es feia un trofeu
moltes vegades són pedres o restes i amb aquest trofeu diem que hem guanyat la batalla. Les ruïnes juguen aquest paper. Era important pels aliats humillar els alemanys i posar-li davant seu el resultat del seu fracàs, d'alguna manera. I el que passa avui, l'ús que fa Daesh de les ruïnes s'apropa molt a això. És una història que és bastant que es manté durant el segle d'una manera monocromàtica. Dèiem que el llibre explica aquests 22 casos, aquesta vintena de casos on hi ha personatges, on hi ha la força d'una imatge, d'una pintura, d'un personatge que acaba explicant una història. N'hi ha moltes, totes tenen un atractiu i un magnetisme, certament. Hi ha hagut també fins i tot casos d'algú que ha dibuixat una fortalesa com una petita illa holandesa, explica vostè, i que no permet que li destrueixin. La fortalesa deix gairebé que els exèrcits vencedors entrin a dins. Una cosa, perquè estem sols aquí. Aquesta història l'he inventada, però està molt bé, Aquesta història és un oficial d'enginyeria militar de l'exèrcit dels Països Baixos. És a la Guerra de Successió d'Espanya, al segle XVIII, i aquest senyor, que es deia Dieter Aloysius Tromp, el nom no va ser inventat perquè el nom Tromp era un nom de grans admirals als Països Baixos. Llavors aquest Dieter Aloysius Tromp era un artista contrariat. La seva família volia que fos militar. Llavors se li demana de construir al costat d'Amsterdam una illa artificial que està construïda sobre 4.000 pilars. Aquesta illa existeix de veritat i se li demana construir una fortalesa per fer front a l'avanç dels anglesos i passa 18 anys construint aquesta fortalesa, aquest monument militar, i esdevé boig. Això vol dir que al final de les obres demana als treballadors de fer jardins a la francesa i demana també a artistes de Bavària de fer frescos, estàtues, i fa polir els bancs i transforma en un palau el que era un búnquer, una fortalesa, i quan l'armada anglesa arriba i llavors es rendeix ell immediatament perquè havia oblidat el que estava fent. Llavors havia pensat que era un príncep i el seu gran honor era fer visitar al comandant anglès de l'armada aquesta obra fantàstica i no entén per què els anglesos transformen en ruïnes el seu palau. Per cert que li suggerim, vaja, humilment, que hi ha un altre escenari, n'hi ha molts d'escenaris de guerres, però aquí, que avui vostès a Catalunya, a Barcelona, tenim el Born, ja que parla de la Guerra de Successió, i dels holandesos, que eren austriacistes, en aquell cas, i són un exemple també de ruïnes que expliquen el passat d'aquesta ciutat i del país. Podem llegir realment en les pedres, en la ruïna, la història, i sovint també justament el fet que no es vulgui fer la lectura és el que fa que es vagi tapant també, no? Són capes que hi ha una damunt l'altra. Però aquí vostè està parlant del defecte principal d'aquest llibre, que és el fet de no ser infinit. És un llibre ridícul des d'aquest punt de vista perquè no sigui la Guerra Civil Espanyola, la Guerra de Successió, la Guerra japonesa, no tracta de totes aquestes guerres. És un llibre ateu des d'aquest punt de vista perquè l'ambició al principi era massa ambiciosa. Era explicar la història del món i no queda gran cosa. Però el nostre convidat d'avui, Jean-Yves Joannet, té una enciclopèdia de les guerres, que és una enciclopèdia que em sembla que ha construït a base de fer un seguit de conferències de manera sistemàtica durant els últims anys, per bé que és una enciclopèdia que no trobarem mai escrita, no? Què té vostè amb la guerra
que l'atreu d'aquesta manera? És la nostàlgia? És què? Sí, és un tema molt complicat. Intentaré respondre a la primera pregunta. Vaig començar fa 8 anys en un museu a París que es diu Beaubourg, que és el museu de Pompidou, de Georges Pompidou, un cicle de conferències que s'anomenava l'Enciclopèdia de les Guerres. Però jo no soc historiador, no vaig fer el servei militar, no conec res de l'exèrcit, però des de petit jugava a soldats i llegia llibres de guerres. En el fons, la guerra no m'interessa, però m'apassionen tots els tipus de literatures des del passat que han sigut produïts pel tema de la guerra. Llavors era un crític d'art, era professor d'art i ho vaig deixar tot per treballar en l'enciclopèdia de la guerra i des de fa 10 anys només llegeixo llibres de guerra i és una conferència cada mes a Beaubourg en la que explico per què m'interessa la guerra. Encara no ho sé pas, és com una anàlisi, un psicoanàlisi, si voleu. Jo necessito, tinc 48 anys i necessito 18 anys per acabar amb aquesta enciclopèdia de la guerra i he decidit dedicar la meva vida a resoldre aquesta qüestió, perquè jo crec que ens hem de fer les preguntes que tenen un valor. Passem la vida fent moltes coses, però a mi el que m'interessa és respondre a aquesta pregunta que m'interessa. Per què m'interessa i m'atrau la guerra? I per això jo no puc respondre a la segona pregunta. I per què m'atrau la guerra? No ho sé, m'agradaria saber-ho. Hi ha encara moltes preguntes que podríem compartir amb Jeanif Joaner. Al final, qui ha escrit el llibre? Vostè o Enrique Vilamatas? Diem perquè tenen vostès com una història aquí de suplantació de personalitat, d'escriptura. Hi ha també la petjada de Sebald, aquest altre autor alemany, que també es va interessar per la guerra, i Enrique Vilamatas introdueix l'11S, l'11 de setembre a Nova York, l'atemptat a les Torres Bessones, i el cas de Michael Sinei, que va acabar donant la història d'aquest vaixell de guerra fet amb l'acer de les Torres Bessones. Tout à fait. Alors, exactament. La història amb Enrique Vilamatas és una història d'amistat. És un amic que no havia vist mai, per ser honest. No l'he conegut físicament mai. No l'he saludat mai físicament, però en canvi he estat nodrit pels seus llibres, sobretot el primer que va ser editat a França, que es deia el resum de la història de la literatura portàtil, i també havia descobert ell un llibre que havia escrit jo, que era Artistes sense obres, que havia citat ara, on es parlava d'un escriptor que es deia Félicien Marbeuf, que vaig conèixer fa molts anys, que era el primer escriptor sense obra, que era contemporani de Marcel Proust, i jo sé que va tenir una influència molt important sobre Marcel Proust. Llavors tots dos tenien passions comunes i per correspondència ell va escriure el prefaci del meu llibre, vam inventar un personatge, tots dos plegats, que es deia Cadou, però tots dos no teníem ganes de conèixer-nos personalment, perquè a mi m'encanta Enrique Vilamatas. És més important que persones molt més properes, però és com un personatge de novel·la, és com Félicien Marbeuf. Jo penso en ell cada dia, però em sembla que està molt bé així. I el cas de l'11 de setembre, s'ha arribat a fer un vaixell amb l'acer de les Torres Bessones? Sí. És la història d'aquest vaixell de guerra. No era un vaixell armat, era només de transport de tropes, que es deia USS New York, que va ser fabricat al sud dels Estats Units. I el símbol era que van voler utilitzar no tones i tones d'acer, però només 18 tones de les Torres Bessones en l'arquitectura d'aquest vaixell de guerra per enviar-lo en missió al Golf, i d'una manera simbòlica
donar a l'enemic, tornar-li aquesta part simbòlica de la destrucció de Nova York i dels Estats Units. Ho hem de deixar aquí, Jean-Yves, amb aquest regust que els intentarem contagiar als nostres espectadors, amb aquest relat, aquest llibre que salta de Tombuctú a la Xina, que passa per Stalingrad i per Londres, pels grans escenaris de la destrucció també, i la reconstrucció, i aquesta mena de nostàlgia, aquesta sensació que generen també l'evocació d'aquestes ruïnes. Varsòvia, també, amb aquesta reconstrucció que es va poder fer de la ciutat gràcies a les pintures antigues d'en Bellotto. Moltes gràcies pel seu temps, per la seva dedicació, per la seva imaginació també i pel seu punt de reflexió. Fem una petita pausa i tornem de seguida aquí al Més 324. Gràcies.